Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem de Germà de Gel, de l'Alicia Coff, publicat per l'altra editorial i Premi Documenta i Premi Llibreter 2016. Aquest és un llibre caòticament imprevisible. El lector no sap per on el portarà la narradora. De fet, el fa navegar per un seguit de reflexions, d'històries relacionades amb el fred i la vida de la narradora protagonista, sense saber ben bé cap on anem, sobretot al principi. És una història que sembla que s'acosti una mica a la narrativa memorialista. L'obsessió de la narradora pel gel, pel fred, per la neu, va aflorant en tot el llibre. És com una temàtica de fons que obsessiona la veu narradora, que de mica en mica ens va descobrint, en petites dosis, la seva vida. Ens parla del seu germà, un home de 40 anys diagnosticat d'autisme que sembla petrificat, gelat. Per això, Germà de Gel. Ens parla d'una mare de qui se sent molt lluny, massa que ficada en la seva feina, i d'un pare que de mica en mica ha anat deixant enrere. A estones també parla de literatura, d'art, de viatges. Tot ell és una mena de recerca de la narradora cap al seu interior. Busca les seves pors, explora els seus neguits i ho expressa amb elegància, amb un llenguatge intimista gairebé reservat, com si no volgués que ningú la sentís. No és ben bé una novel·la, ni ben bé un dietari, ni tan sols són unes memòries. És potser una combinació de tot per convertir-se en una cosa diferent de tot. Primer, com a lector, et preguntes cap on t'està portant l'autora. Ho aclareixes a mesura que avances, però sense arribar a seguir un fil concret, una idea fixa, sinó més aviat com un seguit de reflexions que et porten a preguntar-te què és el que t'està explicant. És com si tot el llibre fos una mena de metàfora del que li està passant a la narradora. I no parlo de protagonista, tot i que potser hauria de fer, perquè és com una veu que ens va portant pel seu mar de dubtes més que no pas un personatge que ens puguem imaginar.